ustedes están todo el mismo, ¿no? ¿Cómo se encuentra? ¿Está triste? Són les paraules del rei Joan Carles poques hores després d'anunciar la seva abdicació. Ha coincidit amb els periodistes que cobrien l'audiència del president de la Cambra de Comerç dels Estats Units al Palau de la Zarzuela. Bon vespre. Aquestes que heu sentit són les paraules del rei Joan Carles poques hores després d'anunciar la seva abdicació. El rei ha anunciat avui que abdiquen el seu fill, el príncep Felip. En un missatge institucional, Joan Carles ha dit que és el moment de donar pas a una generació més jove que mereix, ha dit, passar a primera línia per emprendre les reformes que la conjuntura actual demanda. El monarca posa fi així a 38 anys de regnat, una decisió que ha estat, ha dit, molt meditada i ha mostrat la seva total confiança en el príncep d'Astúries. El príncep d'Astúries tiene la madurez, la preparación y el sentido de la responsabilidad necesarios para asumir con plenas garantías la jefatura del Estado y abrir una nueva etapa de esperanza en la que se combinen la experiencia adquirida y el impulso de una nueva generación. Contará para ello, estoy seguro, con el apoyo que siempre tendrá de la princesa Letizia. El primer en anunciar l'abdicació del rei ha estat el president del govern central, Mariano Rajoy. Moments després, el Twitter de la Casa Reial penjava la imatge del moment en què Joan Carles I lliura a Rajoy el document en què comunica la seva decisió. Demà s'ha convocat ja un Consell de Ministres extraordinari per tramitar la llei orgànica que regularà l'abdicació. Després, la llei s'haurà de remetre a les Corts per ser aprovada per majoria absoluta. Fonts de la Zarzuela calculen que el príncep Felip serà proclamat rei en un termini que anirà de les 4 a les 6 setmanes. Felip VI arribarà al tron amb 46 anys, 9 anys més que quan ho va fer son pare. El príncep s'ha preparat des de ben jove per ser rei. Des que va acabar els estudis, manté reunions amb els òrgans constitucionals i amb les principals institucions de l'Estat i les comunitats autònomes. Durant els seus anys de regnat, el rei ha estat estretament vinculat a Mallorca. L'any 1973, la Diputació Provincial de les Balears cedeix al Palau de Mar i Vent als encara prínceps d'Astúries, on passen els mesos d'estiu amb els seus fills. Els prínceps de Gales, la família Clinton o el president de Venezuela, entre d'altres, han visitat el rei a Mar i Vent. També hi ha despatxat cada estiu amb el president del govern. La darrera vegada que el rei va venir a Mallorca va ser el passat 20 d'abril a la missa de Pasqua. I al Temps d'Esports, bon vespre. En els 10 anys que fa que participa Roland Garros, Rafael Nadal mai no havia tingut un partit tan senzill com el d'avui a hora baixa. El tenista balear ha passat a quarts de final després de guanyar el serbi Dusan Lajovic en 3 sets, 6-1, 6-2 i 6-1. El duel només ha durat 93 minuts, el més ràpid que ha disputat Nadal a París, i el manacorí tan sols ha perdut 38 punts, un altre rècord personal en el gran eslam francès. Ara el rival a quart serà David Ferrer, en una repetició de la final de l'any passat, de la cantia ha necessitat avui 4 sets per eliminar Kevin Anderson. En futbol, el Mallorca ja prepara el decisiu partit de dissabte a Còrdoba. En joc, la permanència a segona divisió. I aquests que veureu ara són els futbolistes de la selecció espanyola avui a la baixa. Parteixen cap al Mundial del Brasil, amb aturada prèvia als Estats Units.